Jo he estat treballant a l'ensenyament 35 anys, dels quals la meitat aproximadament he estat a l'ensenyament primari fent classes de matemàtiques i ciències naturals i l'altra meitat fent classe de filosofia. Vaig venir a Cardedeu l'any 95, el curs 95-96, i vaig estar a l'únic institut que hi havia llavors a Cardedeu, i quan es van separar els dos instituts, doncs vaig anar al SUI. Al SUI vaig estar des de l'any 2000 fins al curs passat, i sempre fent classe de filosofia aquí a Cardedeu. A mi m'ha agradat molt fer tant una cosa com l'altra. Quan feia classe a primària, els alumnes eren uns altres temps. Els alumnes crec que donaven més importància a les estudis i els pares també pensaven que l'escola era molt important. I bueno, vaig estar en un barri de Barcelona, Sant Andreu, a l'escola Pegaso, i vaig estar molt bé. Quan vaig treure les oposicions de filosofia, em vaig adonar que mai més faria classes de matemàtiques, i això em va ser un pal d'entrada. Quan vaig arribar a Cardedeu, per exemple, i parlava amb la gent i deien aquests de lletres, jo mirava cap enrere, aviam si hi havia algú de lletres per darrere meu, perquè jo sempre havia estat una professora de ciències. Però bueno, la filosofia ha estat la passió de la meva vida des de la meva joventut, evidentment, i m'ha agradat moltíssim fer classes de filosofia i m'ho he passat molt bé. He passat sempre tots els cursos, hi ha moments claus que els disfruto molt. Malgrat que els grups de vegades no són tan bons i així, hi ha alguns moments que aconsegueixes que tots els alumnes estiguin en el que estem dient i veus que estàs comunicant alguna cosa. Són moments puntuals, evidentment, poden ser 5 moments en un curs, 4, 5, depèn, però val la pena. Jo crec que si al professor li agrada molt el que fa, jo crec que això es pot arribar a comunicar als alumnes. Jo no he tingut greus problemes amb els alumnes de batxillerat per fer classes de filosofia. Sí que he tingut una mica més de problemes, per exemple, en l'ètica de quart, perquè hi ha alumnes que no els importa això, que no estan per aquests temes, però amb els alumnes de batxillerat he estat molt bé sempre. Una cosa que em va impactar molt va ser una vegada, un any, quan encara estaven tots junts a l'institut, a l'únic institut que havia a Cardedeu, jo em faltava explicar Nietzsche, que no entrava per selectivitat ni res. I aleshores els alumnes ja no venien a les classes, no venien en general a cap classe. Però hi havia 3 alumnes que venien cada dia a escoltar Nietzsche. Jo això vaig pensar, bueno, aquí t'has de preparar Nietzsche, però superbé, perquè clar, és una cosa absolutament impressionant. Jo els veia venir, jo estava al departament, que es veia l'avinguda que puja a l'institut, els veia venir els 3 amb les carteres, que no sé què tant portaven a la cartera, caminant per allà, i pensava això, ja pots fer bé les classes de Nietzsche, perquè aquesta gent realment s'ho mereix. I després sí, m'he trobat gent curiosa, molt curiosa, com aquest nano que us explicava, que em saludava així com si fos de Versalles, no? Em feia unes reverències quan me'n trobava pel poble. Jo al començament em vaig espantar una mica, però després li corresponia així com saluden les dames de Versalles. Bueno, hi ha hagut de tot al llarg de tots aquests anys. A mi m'agrada ensenyar cant. Cant és mi xico, des que el vaig conèixer als 19 anys. Però crec que a la gent li agrada Nietzsche, que a mi també m'agrada moltíssim. A la gent que li agrada la filosofia, li agrada Nietzsche. Després hi ha alumnes, bueno, hi ha de tot, hi ha alumnes que els agrada Plató, per exemple, cosa que a mi, ara que estem aquí sols, no m'acaba de... no és un dels meus autors favorits. Però, bueno, ja dic, a mi cant, i als alumnes Nietzsche. Per què creus que és Nietzsche? Perquè és el que veiem més, té raó, més proper a nosaltres? Sí, és més proper. Nietzsche s'ho carrega tot. Nietzsche és un destroyer absolut. I, a més, és una de les intel·ligències més increïbles que hi ha hagut.
escriu molt bé també i et capta, és impossible que Nietzsche no et toqui. I bueno, penso que als alumnes que els agrada la filosofia, que els interessa una mica el pensament, els agrada molt.